Hola, a continuació us donarem els consells de prevenció de l'UVH. Fes-li una ullada. El preservatiu té només una vida, evita ressuscitar-lo. Si tens la menstruació o lesions de les zones genitals, anals o orals, practica l'abstinència. Si vols compartir joguines sexuals, neteja-les correctament abans. Estem sempre de festa amb el preservatiu.